Per tercer any consecutiu, l'Assemblea Nacional Catalana de Castelló d'Empúries va organitzar la Marxa de Torxes com a acte previ a la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. La concentració es va fer a la Casa Gran, on abans de sortir els participants van poder menjar una mica de coca i beure garnatxa. El recorregut, que va acabar a la plaça de la Basílica, va comptar amb uns 300 participants, que no van parar de cridar consignes independentistes. Un cop a la plaça es van cantar els segadors i es va fer la projecció de diversos vídeos a la façana de la Basílica. Aquest acte previ a la Diada va servir perquè molts dels estrangers que a aquella hora encara estaven passejant pel Festival Terra de Trobadors s'interessessin i preguntessin per la qüestió catalana. Els actes oficials de celebració de la Diada Nacional de Catalunya es van fer el diumenge, també davant de la Basílica. A 2:15 del matí es va iniciar l'acte institucional amb la presència de tots els partits polítics del consistori. L'acte va consistir en la lectura del manifest. Ens mantindrem ferms en la defensa de les nostres institucions i dels seus representants. Davant l'agressió organitzada des de l'estat espanyol, amb derivades en els àmbits policial, judicial i mediàtic, reiterem el nostre suport al Parlament i al Govern de Catalunya i als alcaldes i regidors que han estat processats i encausats. I els diem, la vostra causa és la nostra causa. La via de la sobirania i de la llibertat és, pel damunt de tot, una opció de respecte i de dignitat com a poble. Tot seguit es va versionar amb arranjaments medievals el cant dels segadors, a càrrec de l'Usquetuque i la coral castellonina. En acabar es va ballar amb música en viu la dansa de les nyacres i el ball dels confits, a càrrec de l'Esbar Dansaire de Castelló d'Empúries. L'acte es va cloure amb una ballada dels gegants de la colla gegantera de Castelló d'Empúries. Finalment, a 2:15 de la tarda, al pavelló municipal d'esports, es va fer la concentració per marxar amb autocar cap a Salt, per assistir a la manifestació convocada a nivell nacional.